La psicoxarxa solidària. Aquesta expressió és una fórmula molt encertada i molt de psicòlegs, però també molt de la vida. Les psicos, les persones, les psiques, vivim en xarxa. De fet, si no vivíssim en xarxa, ningú en tindria una de psique. La condició de tenir-ne una és que reconèixer que l'altre també la té. I aquesta relació entre psicos pot ser hostil o pot ser solidària. La psicoxarxa solidària és una expressió de la solidaritat dels psicòlegs en moments difícils. En aquests moments la psicoxarxa compta amb un centenar de professionals que es posen a disposició del projecte i una trentena d'entitats que també estan a disposició, algunes d'elles per rebre derivacions i altres ens fan derivacions dels seus usuaris. Com sempre, la psicoxarxa té l'objectiu fonamental de fer aquesta contribució a la societat, a la reducció de les desigualtats socials a través de la nostra professió i des del col·legi hem de tenir sempre molt en compte que aquest és un projecte que va néixer per la iniciativa dels propis col·legiats i que està desenvolupat pels propis col·legiats. En el marc d'aquest projecte fem i farem algunes col·laboracions amb proves pilots que enceten les administracions amb l'objectiu d'afavorir l'ocupabilitat dels psicòlegs i les psicòlogues quan aquests projectes esdevinguin serveis. Des d'aquesta nova Junta hi ha hagut canvis, no? Ara, des del comitè, en el que estem representats tots els territoris, podem prendre les decisions organitzatives i estratègiques com un equip i, per tant, es té en compte les necessitats i les particularitats de cada territori. Després, dins del mateix territori, Girona, Lleida, Tarragona, hi ha membres que poden fer les derivacions, les admissions i ens podem involucrar molt més. S'estan fent els convenis, també podem començar a fer convenis amb entitats del mateix territori i, per tant, tot queda menys centralitzat a Barcelona. Com a col·legi professional, volem expressar el nostre agraïment a tants col·legues nostres, a tants col·legiats que van participar en el disseny de la psicoxarxa, en el començament de la psicoxarxa i que van oferir la seva col·laboració desinteressada, professionals de molta categoria, recorregut i currículum, de molta experiència i sobretot amb una vocació d'ajuda molt ben definida. Gràcies a tots.